Durant la celebració del judici, les bases de l'acusació contra en Franqui es van anar desmuntant una per una. Primer en Franqui va negar haver participat en els fets i diversos testimonis van manifestar haver estat amb ell en un altre lloc a l'hora en què van succeir. Segon, els policies municipals que havien signat l'atestat van expressar que no podien identificar en Franqui com a autor de cap dels delictes que se li imputaven. Algun d'ells va arribar a declarar que el nom d'en Franqui el va escriure un superior a l'atestat i que él no había leído el atestado. En todo caso, hubiera hecho la salvedad de que no reconoció a nadie. Tercer, a cap de les fotografies d'un periodista del diari de Terrassa que es van presentar com a prova en el judici es veia en Franqui. Mentre sí que es reconeixien els diferents policies que van declarar. Finalment, tampoc hi havia proves clares de l'existència d'un delicte d'atemptat, doncs únicament a un policia se li va trencar una cadena d'or que duia I un altre va dir haver rebut una puntada de peu. De tot plegat, no hi havia un parte de lesions, fet que obligà el jutge a retirar aquesta imputació. A més, cap dels policies no va poder identificar la suposada persona Autora d'aquesta puntada de peu. La sentència, emesa pel magistrat titular del Jutjat Penal número 2 de Terrassa, Rovira del Canto, un antic jutge militar del franquisme, fou la condemna d'en Franqui a 2 anys, 7 mesos i 15 dies de presó pels delictes d'ultratge a Espanya, atemptat i desordres públics, tot i reconèixer que no estava acreditada la participació directa dels encausats en els fets. La base de la condemna radicava, per aquest jutge, en què en Franqui havia estat en la part posterior del grup, encara que ningú en el judici ho va poder provar, I va incitar la gent a despenjar la bandera.